avui en dia aquella economia més vigent, aquella que més s'explica a les aules de batxillerat, a les aules també universitàries, és l'economia convencional, l'economia que podríem dir neoliberal, que evidentment no respon a les necessitats de les persones i que l'hauríem d'acomiadar immediatament. Aleshores cal crear un nou paradigma, el paradigma que respongui a la idea bàsica de l'economia, que és que l'economia funciona per cobrir necessitats de les persones. I per tant jo diria que hauríem de partir d'aquesta idea de cobrir necessitats i veure quin tipus d'economia hauríem d'anar tirant endavant. Afortunadament això sembla que en aquest moment, almenys en el nostre entorn, comença a aparèixer una mica. Viabanca és una banca ètica creada el 2015 a l'Institut Miquel Biada, on els alumnes són els protagonistes del seu propi aprenentatge. És a dir, hi ha uns alumnes que fan els estudis d'administratiu i d'economia que juguen el rol de banquers ètics, que donen assessorament i financen o decideixen finançar els projectes sostenibles que fan altres alumnes del propi institut que han de desenvolupar un pla d'empresa sostenible. El proyecto que participé el año pasado de la escuela de Tepe Xavier se llamaba Yo quiero otras finanzas y tú. Era algo que siempre había escuchado, leía, pero tener el ámbito local, conocer todo lo que se gestaba en Barcelona y en Cataluña en general, no lo conocía, o sea, lo conocía muy por encima y luego saber que existían un montón de entidades, para mí fue una experiencia increíble básicamente porque no la tenía ni idea. A partir de ahí empezamos con FED una serie de recopilación de información, saber de dónde provenían las finanzas éticas, qué eran, a qué se dedicaban exactamente y qué querían conseguir. Y su misión básica es la transformación social y preservar el medio ambiente, que es lo más importante actualmente dado cómo está en general el mundo. Sí me hizo ser más consciente y más crítica con la banca que actualmente nos venden los estados, ¿no? Que es la banca capitalista, que no aportan en sí, no devuelven todas esas riquezas que generan a la sociedad, sino que todo lo contrario, se lo quedan unos pocos dirigentes. En cambio, la banca ética es todo lo contrario. L'economia crítica a les aules és bàsic, perquè els alumnes coneixin unes alternatives que no només són els diners el que mou el món, sinó que s'ha de tenir en compte també principalment les persones, que són ells mateixos també, com a protagonistes de l'economia i sobretot el medi ambient.